Ontinyent disposa d'un trinquet municipal que les autoritats han qualificat de primer nivell, després de les obres de millora efectuades. L'escola esportiva municipal està ressorgint, jugadors professionals volen vindre així a jugar i a entrenar. Avui mateix la Fundació de Pilota ens ha demanat a veure si podien fer alguna jornada així a Ontinyent. Els xiquets venen més animats per veure un trinquet nou, com aquell que diu. Es tracta d'una actuació que ha tingut un cost aproximat de 50.000 euros, executada en el marc del programa municipal Tornem Junts, per a reactivar l'economia front als efectes de la Covid-19. D'alguna forma el que es tractava era, per una banda, d'apostar per l'economia, però també al mateix temps d'apostar per la renovació i la millora constant de les instal·lacions esportives municipals i, a més, que al llarg de tot l'any i de tota la legislatura no hem parat d'invertir per tal d'anar incloent millores. Reparacions en el sostre, la instal·lació d'una malla protectora i lones reflectants són les principals millores que s'han realitzat, que juntament amb el canvi de les lluminàries LED han duplicat la lluminositat del trinquet i la visibilitat de la pilota. I ara el que s'ha fet és posar lones reflectants tant a les muralles, les dues muralles, com en el sostre, el que fa que el blanc dels focus LED que van canviar l'any passat, que reflecte la llum. I la veritat que ara jugues molt més a gust i veus molt millor la pilota i al final te sents més segur jugant. Avui crec que donem un pas endavant i que realment és un pas que va permetre-nos, com dia abans el regidor, tindre millors partides i a més que la gent que jugui així pugui jugar en moltes millors condicions. Unes instal·lacions que ara desperten l'interès per acollir partides professionals i que gaudiran també els joves esportistes de base. Va de bo!